Joan Lluís Escoda, creo que ya tiene la primera autoridad en directo desde Onil, Humiguill. Joan Lluís, molt bon dia, contamos. Dos companys, moltes gràcies. Doncs ens trobem en un lloc molt singular i molt especial perquè, bueno, per a mi, la veritat, també estar ací sempre és un plaer vindre al Palau i més acompanyat per la seva alcaldessa, per Umi Gill. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per atendre'ns, Un plaer, gràcies. Umi, se n'hem vingut fins a Unit perquè, bueno, teniu en ment, no, portar per al pròxim plenari una modificació de crèdit per a realitzar tota una sèrie de obres, no, o de projectes que ens agradaria que ens comentares què teniu previst, no, què es pretén amb aquesta modificació. Sí, així és. Bé, recentment nosaltres vam aprovar el pressupost de 2021 i el pressupost, a pesar de que és superior al que teníem durant els últims 10 anys, sí, val? Bueno, pues no és suficient per a tot el que Onil necessita, perquè bueno, a part de que també inclueix el pago d'una sentència i bueno, pues tenim moltes necessitats a la població perquè hem tingut molts anys de, bueno, de tindre que dedicar els crèdits al pago de sentències, pues, evidentment les infraestructures del nostre poble requereixen pues, molta adequació, renovació, etc. Entonces, ara que tenim la possibilitat, després de que a l'octubre de l'any passat, de 2020, es suspenguera la regla del gasto, tenim la possibilitat de la utilització del remanent de tesoreria. Aquest any. Nosaltres tenim un ajuntament econòmicament totalment sanejat, tenim en l'actualitat 7 milions d'euros de remanent, el que suposa pues, bueno, una oportunitat única per a abordar totes aquestes necessitats que té la població i que pues, a lo llarg dels anys no ha pogut realitzar-se per circumstàncies que ja tot el món coneix. Bé, pues entonces és un moment crucial, molt important, que suposa moltíssim treball a l'administració, però que bueno, ens hem llançat a intentar realitzar pues, totes aquestes accions que necessita la nostra població i volem fer una modificació de crèdit en torno als 4 milions d'euros per a dotar de crèdit a totes les àrees, val? Bueno, pues des de turisme, patrimoni, també hi ha inversions importants en esports, també en parques i jardins, volem actualitzar tot el que té a veure també amb obres en la via pública, pues, bueno, molts asfaltats, acerats... Que són necessaris, clar. Sí, després, en quant a mig ambient, també volem generar, crear un altre hort urbà, adequar diversos locals que tenim per a centre de dia, val? Dins d'aquesta modificació de crèdit. En definitiva, algo molt ambiciós que bueno, és cert que generarà moltíssim treball a nivell tècnic. Val? Anem a intentar que tot es faci durant aquest exercici. És molt ambiciós, ja dic, i bueno, pues, anem a fer la modificació de crèdit perquè tenim el firme propòsit de llançar-ho tot. Ja aconseguim. Val? Bé, anem a veure perquè ja es dic, com a més estem fent el resto d'obres, d'edificant, dels polígons, per les subvencions que tenim de l'IBACE, el Plan Más Cerca i molts altres projectes, pues, evidentment en un ajuntament com Onil, on els recursos que hi ha en l'oficina tècnica pues, bueno, pues estan molt ajustats, com en qualsevol ajuntament, bueno, pues, hi ha un sobreesforç de tot el món aquest any per a traure endavant tots aquests projectes. Molt interessant i ja es dic, molt necessari, perquè tots els projectes que estem que hem plantejat són aspectes que, bueno, tant nosaltres com els ciutadans, com les associacions, tots els col·lectius a lo llarg dels anys han anat manifestant, hem fet una recopilació de tot això i bueno, estem acabant de preparar-ho, durem al plenari segurament en 2 o 3 setmanes, val? I bueno, pues, a començar a treballar en tots aquests aspectes, molt, molt interessant. És important, m'agrada reivindicar d'alguna manera